Mallorca, a IB3 Ràdio. 12:41, continuem al Dia Mallorca per fer-nos ressò d'una proposta cultural. El Teatre del Mar acollirà del 29 de novembre al 3 de desembre el Festival Rayuela, una trobada teatral de caràcter itinerant que enguany arriba a la seva tercera edició. Farà escala a Palma després d'haver conquerit l'escenari de Saragossa o Sevilla. Clàudia Darder, molt bon dia. Molt bon dia, Magdalena. Aquest festival, aquesta trobada, perquè ben bé no se sap exactament què és o si ho és tot, Rayuela arriba a Mallorca amb un adjectiu molt clar, que és reflexionar sobre la creació teatral més enllà d'oferir una programació diversa en el públic general. Hi haurà fòrums de caràcter nacional i internacional, hi haurà tallers de formació en camps com la dramatúrgia, l'actuació o la direcció escènica. I serà un espai també per establir aliances, acords sobre la producció. L'organitza En Companyies, ja que seran d'aliances, no? Un grup format per diferents aliances, que aglutina, de fet, 13 companyies de 9 comunitats autònomes diferents, i per parlar de totes aquestes necessitats i d'aquesta necessitat de fer pinya amb gent d'aquí i d'arreu, ens acompanya el director del Teatre del Mar, Carles Molinet, i coordinador d'aquesta edició del festival aquí a Palma. Bon dia. Bon dia, què tal? Molt bé, moltíssimes gràcies per arribar fins aquí, per venir aquí a explicar-nos això, que sabem que a vegades no teniu l'espai que vos mereixeu, a lo millor, en els mitjans de comunicació. I ja començant a fer autocrítica, molt bé. Està bé, no, i això ho dic perquè en parlàvem ara fora de micro, no? Ara parlarem de comunicació i arts escèniques o de comunicació i cultura, però bé, primer de tot, no sé si aquest festival dèiem que arriba i arranca dia 29, no sé si tocava fer-ho a Palma o si ho heu lluitat per dur-ho fins aquí, per algunes coses concretes que, si hi són, ara els mos explicaràs. Sí, En Companyies, de partir d'un poc de l'estructura d'organització, és una associació que neix ara fa quasi 7 anys. 7. Sí, i ha tingut molt que veure, en els seus inicis tenia que veure amb un canvi de models diguéssim, de programació. No sé si sonarà en els nostres oients el tema de caps de cartell, empreses productores d'espectacles que primer miren necessitats comercials que impulsos artístics. No sé si això sonarà molt, però en tot cas sí que determina dues formes d'afrontar el fet escènic, i En Companyies naixia un poc per reivindicar aquest espai, un espai de xup-xup, no? De creació des d'aquest punt de vista. Després ens va arribar la pandèmia. La pandèmia va ser un espai en què l'espai d'En Companyies va ser un espai per reconfortar-se, no? Era un espai per trobar-nos online. De fet, sempre ens havien trobat abans en directe, és a dir, aprofitàvem les fires, però mai ens trobàvem online. I ara ens ha creat una nova dinàmica, precisament d'aquestes sinèrcies o relacions o xarxes, que ha intensificat moltíssim la relació. I va ser dins aquell context en què se va idear mostrar d'una forma física, perquè nosaltres ens dedicam a una activitat física i presencial, mostrar aquesta realitat, la de les companyies. I se va començar a dissenyar la idea d'un festival en contra, que hi hagués formació, que hi hagués debat, reflexió i també programació, és a dir, que hi hagués espectacles. En la primera edició ja vàrem decidir quins eren els llocs de les 3 següents. És a dir, que des de fa 3 anys ja sabíem que seria Palma. Que ens tocarà el Teatre del Mar. D'acord. I puc dir que també sabem probablement on serà l'any que ve i l'altre. Però no ho anunciem fins a acabar cada un dels festivals. Ho sabíem perquè dins En Companyies hi ha una sèrie de companyies que tenen una relació especial, o són titulars o residents a una sèrie de teatres. D'acord. I així ens va passar l'any primer amb Saragossa, que era el Teatre de les Esquines. És un teatre molt important de Saragossa, gestionat per 2 companyies, Teatre del Temple i Che i Moche. El segon any ho van fer a Sevilla, en el TNT, que és un teatre que gestiona o és resident la companyia Atalaya. Hem de tenir en compte que Atalaya acaba de complir 40 anys i és Premi Nacional de Teatre. Vull dir, té un recorregut molt reconegut.
I nosaltres, amb la nostra relació amb el Teatre del Mar, som companyia titulada d'allà, vàrem poder oferir la possibilitat d'acollir-ho en el Teatre del Mar. I tenim l'experiència dels 2 anys anteriors, que això també és molt útil i vàlid per fer l'edició d'enguany. Clar, per veurem com quadram un poc tota aquesta coordinació, perquè abans dèiem que és un festival que ofereix una programació, però també és una trobada per professionals o gent interessada, no? De fet, hi ha diferents taules rodones per parlar d'alguns temes, hi ha diferents tallers, alguns de més creatius, altres potser de més relacionats amb la producció, moviment, no? Circuit dels espectacles. Aleshores, qui ve? Tothom. És a dir, és un festival per tothom. És a dir, te volia demanar això, no? És com si hi hagués aquesta part més de públic general amb la programació, però després una part més professional dedicada a tots aquests professionals del sector. Si vols, després xerram dels encontres i dels tallers i començant per la programació. Vinga. La programació, en realitat, la decideix el director del festival. Perquè si no, al final són 13 companyies, aquestes companyies que tenen la característica és que tenen una llarga i contrastada trajectòria. Jo sempre dic, són les companyies que ens trobam per les carreteres. Ens trobam en els diferents festivals, fires... Considerades històriques, no? Això mateix, ens coneixem de trobar-nos a tots els puestos. La que té menys té 25 anys i la que té més té 40 anys. Iguana, per exemple, té 38. És a dir, no poca cosa. És de ses majors. Sí, veteranes. Abueletes. I la programació, evidentment, se crea gent que treballa amb el director de l'associació, perquè en companyies funcionen comissions, tots són comissions. Comissió Mercartes, comissió, etc. I jo tinc una comissió, diguéssim, que treballem junts, i en aquesta ocasió som els directors del festival, per tant he triat jo les companyies i els espectacles que vendran. Exacte. I entre tots els espectacles possibles. Perquè, clar, moltes d'aquestes 13 companyies, nosaltres en tenim 6, però uns altres en tenen 5, 4, 3... I això dificultaria el fet de posar-los tots. Obri el festival, de fet, a Talaia Teatre, no? Que ara és Premi Nacional de Teatre, 40 anys de trajectòria en la companyia, amb aquest Tot esperant Godot. Sí, Atalaya és una companyia molt emblemàtica d'Andalusia. Jo crec que és hereva de lo que va ser la quadra de Sevilla, i ara també de Sevilla, Atalaya. Jo crec que han estat a més de 40 països amb els seus espectacles. Enguany han fet 40 anys, i a Madrid han estrenat 3 dels seus espectacles, 3, i són grans, i els 3 han quedat els 3 millors col·locats en opinió de la crítica i del públic. Home, diu coses de la feina que fan. Sí, jo crec que, i per això mateix han començat amb el darrer muntatge que han fet, que és Tot esperant Godot, també un text clàssic i conegut, i el dia següent fem una projecció d'un reportatge preciós sobre la companyia, que se diu El abrazo del tiempo, jo què sé, molt elevat per Benito Zambrano, per dir alguna cosa, i de la companyia també, i que resumeix tota aquesta trajectòria, que també és un poc una espècie de símbol del funcionament d'una companyia de teatre durant tota aquesta etapa de la nostra vida a Espanya, diguéssim. Les companyies han tingut una trajectòria en aquests darrers anys que no eren les que venien de lo que se va dir teatre independent. És a dir, les companyies de la transició, que ara tenen entre 50 i 60 anys, no són aquestes. Aquestes són una segona divisió. Sou els fills. I hem estat els fills sense ocupar el lloc que havien ocupat els nostres pares. I això és una cosa que també reivindicam, en certa manera, no? No som ells, sinó nosaltres venim d'allà, no? Però hem fet el nostre camí. Ens tocava ara ocupar un espai a nivell central de tot això, però resulta que per les circumstàncies, que podrien debatre molt i no és el moment, no hem ocupat exactament, no hem substituït aquelles companyies. A part d'Atalaya, també hi haurà Una hora menos, de Canàries, sorpresa. Sí, és important, no? Mòria, sí. És un espectacle que du moltíssimes defuncions. De fet, ja varen haver de muntar, perquè ells tenen unes dificultats més grosses que nosaltres, encara que sembli difícil. Hi ha una insularitat pitjor que la nostra, que és la de Canària, i aquest muntatge, que és un muntatge d'una tenda enorme on es publica entre dins. Ah, sí, d'acord. Sí, és una espècie de tenda de 8 metres per 8 metres, on la gent està dins el teatre, però la gent entra dins la tenda. És com una experiència immersiva, gairebé, no? Per tant, fan 2 funcions per això, perquè hi ha menys públic que pot accedir-hi, i dins hi ha tot un sistema de projeccions, les actrius treballen allà dins, i tu estàs en una espècie de Haiman, una espècie de tenda, i tota aquesta estructura, si hagués de viatjar des de Canàries,
hauria de fer els 4 dies mínim que tens per arribar des de Canàries en barco, i en canvi el que tens és una escenografia a Madrid que la poden fan moure's a circular. península, Exacte. no? Sí, és un sistema que els insulars de vegades hem de fer servir, o Iguana, per exemple, quan ha anat a Argentina, o construïm l'escenografia allà, o si la trasllades, la deixes allà com a segona i en tens una altra aquí, no? Clar. Això ho hem de fer servir els insulars. I jo tenia molt d'interès en que hi hagués una companyia de Canàries per reflexar això, i a més perquè el muntatge era un muntatge que ha circulat moltíssim i no ha estat a Balears. D'acord. Podem veure moltes altres coses. La Isla és una peça de Histrión Teatro, també una companyia andalusa. Sí. Tenim Mil Amaneceres, de Teatre del Temple d'Aragó, que també havies dit que s'havia fet allà No, Mil Amaneceres no. Mil Amaneceres s'ha estrenat fa poc. És un espectacle d'un son actor que agafa un poc la idea del teatre del segle d'or, diguéssim. D'acord. I que ara és que estic cercant, perquè no me'n recordo de memòria ara, això, en Luis Alonso de Santos, que m'hauria de recordar perquè és, de fet, el conec, però... No passa res, és que són molts. Però treballa en aquest muntatge, que és un sol actor, però amb moltíssim de personatges, i el situa en aquest segle d'or. Hi ha altres autors que ara estan treballant en aquest nivell, agafant un poc tot el que representava aquell món i dur-lo ara. Hi ha un autor que ha fet algunes obres, un uruguaià que es diu Calderón, precisament ha fet alguna broma en dir-se Calderón. Claro. Sí. En tot cas, volia dir que la programació supos que se pot trobar per internet, o sigui que qualsevol que estigui interessat, Rayuela 2023 ho trobarà. Teatralma.com. Teatralma.com també ho trobareu. Volia parlar una mica sobre aquesta conversa que hi haurà sobre mitjans de comunicació i arts escèniques, no? Els canvis que han patit aquests diferents dos sectors. No sé si en algun moment se toquen aquests canvis. No sé si en la relació entre aquests dos àmbits ha passat alguna cosa, també. Sí, ha passat alguna cosa. Diguéssim, hi ha 3 encontres. Un, que és a porta tancada, que se fa entre... I escenes, és l'Associació d'Empreses de Teatre de les Balears, l'Associació d'Actrius i Actors, i tothom en companyies que representen a 9 comunitats autònomes, i hem pensat que una trobada del sector balear amb 9 comunitats autònomes veient com responen a certes realitats era interessant. Home, i tant. I després n'hi ha 2 d'obertes, i aquesta és la primera, que és el dissabte 2 de desembre, que és Mass Media i Arts Escèniques. Ara entraré directament en què pensàvem tractar aquí, però els convidats serien, a part de Marisa Goñi, periodista coneguda als mitjans de comunicació de les Balears, hi ha en Moisés Rodríguez, que és el que du el programa de Cultura de la 2, en Dani Galindo, que du el programa de la Sala de Ràdio Nacional d'Espanya, i en Carlos Gil, que du la revista única, però podien dir d'arts escèniques, que és la revista Artez. Són 4 persones, moderats per Nines Carrascal, que precisament és algú que dona un dels cursos. Un dels cursos dels quals també em volia parlar. No sé si tindrem temps, però bé. I la Nines és comissària de Mercartes, de la gran fira que ha tingut ara. Mass Media. Aquí el que tenim és que nosaltres fem un art presencial, que passa en el mateix dia. I el que tenim és que els mitjans de comunicació han passat en aquella informació, si us recordeu, quan la gent treia la crítica l'havia de treure el dia següent, però s'havia de publicar en paper, i si no entrava després una setmana, o sortia 3 setmanes després i no tenia sentit, perquè ja havia passat l'espectacle. És a dir, la immediatesa de les arts escèniques i les fórmules immediates dels mitjans de comunicació ara, però que també creen unes altres prioritats, és una lluita en què hi ha coses a favor i coses en contra. I ha canviat completament el mètode de relació de qui se dedica a comunicar des de les arts escèniques i que se dedica a rebre rodes dels medis de comunicació. I de vegades se produeixen desencontres o situacions en què no són comprensibles, i jo crec que necessitem debatre un poc això per trobar com és que ara mos hem de comunicar. No només no cap a l'exterior, sinó també entre el sector. Entre els sectors, clar. El sector dels medis de comunicació i el de les arts escèniques. No com comunicar amb la programació que hi haurà, sinó com mos arriba aquesta informació i què feim amb aquesta informació, no? És a dir, què és destacable. Exacte. Què és destacable. Jo me'n record, perdona, un detall. Sí. Amb un periodista molt conegut d'aquí, que un dia li deia, en este mitjà, durant tota la vida, mai heu tret una referència a que des d'ara
fins al passat no havia hagut cap sortida de cap companyia de teatre de les Illes Balears i ara és regular. Si jo vaig a l'hemeroteca, això no s'ha reproduït. Això formaria part un poc d'aquests desencontres que dius, això no és important? Què és important? Ja. A vegades també feim això de caps de cartell. No? De vegades sí. Perquè hem de fer un en companyia de la premsa per parlar-ne una mica. Sense la premsa no hauria caps de cartell. També és vera, estic d'acord amb això. Anem a xerrar, per favor, del taller de Inés Carrascal, no? Que és aquest que se diu La distribució en temps del còlera, que em sembla molt interessant i que també volia saber, supos que una mica empesa per aquestes particularitats, no? Per aquest interès per les particularitats que tenim aquí, no? I que també com a periodistes sempre reps per part de les companyies, no? Les dificultats i aquesta cosa de com se pot fer freqüent sortir. També vull saber una mica com... És a dir, en aquests moments costa més que en altres èpoques moure teatre, és més fàcil, se mou més però la qualitat és diferent, no de sobre, sinó del moviment. Una mica què passarà aquí, que és el que mos veniu a contar. No farem spoilers de cada taller, però bé, sí que... A veure, entre les dues generacions que parlaven, la que venia en teatre independent i nosaltres, ha passat alguna cosa, que ha hagut una major especialització. Abans tot ho feien tot. Jo record quan arribaven els joglars aquí que desmuntaven ells i muntaven ells, o els comedians, o que era el tema de furgoneta, el tema de tots ho feien tots. Els comedians, de fet, se van arruïnar perquè gestionaven ells la tresoreria i no sabien res de comptabilitat. Ho han explicat moltes vegades i se n'han sortit. Però nosaltres vam venir amb aquest aprenentatge. Llavors, nosaltres ja hem especialitzat un poc més. Abans els distribuïdors eren escassos. És vera que hem passat tot un període en què la distribució s'ha complicat. Però precisament per això, perquè hi ha programadors, i això ja és de la part dels programadors, en què no es mouen de casa seva i funcionen molt en caps de cartell. Llavors és simplement rebre la proposta en què tu dius, qui és l'actor principal? Vale. Què fa? M'és igual, no m'importa. Que vengui ell. Sí. Llavors competir amb això les companyies ens ha resultat molt difícil. Llavors cada vegada més ens han d'especialitzar en tenir un departament de distribució i de comunicació, sobretot de distribució, en suficient potència i coneixement, alguna persona formada. No pot ser algú que vengui de vendre rentavaixelles. Ha de ser algú que tingui una sensibilitat cultural i sàpiga connectar amb els programadors. I aquí jo crec que està la clau de la distribució. Ara, jo crec que des de fa uns anys Balears té una presència internacional i estatal prou important i proporcionalment superior a altres comunitats autònomes. Tot això, Rayuela, en parlarem. Què t'ha parit, Magdalena? Sí, se m'ha fet molt curt, ja el programa està acabant, ens hem d'acomiadar, però és vera que comencem a parlar, començeu vosaltres a parlar i és molt interessant i podríem continuar temps i temps, així que encoratgem a tothom que visiti el Festival Rayuela, que comença dia 29 de novembre i que el podran gaudir fins al 3 de desembre. Al Teatre del Mar de Palma. Exacte. Moltes gràcies per donar-me la possibilitat d'explicar alguna cosa del festival i vos esperam a tots, evidentment, amb els braços oberts. Gràcies per venir, Carles. N'estarem ben pendents de veure com va aquest festival. El dia a Mallorca acaba ja. Tornarà demà a partir de les 9. Que vagi molt bé aquest dimarts. Adéu.